sorprenia tant, perquè mira que si al final pacten amb nosaltres... Amb nosaltres? Què dius, home? Què vols, que s'estirin al coll? No, impensable. Som la llista més votada. No podeu anar contra la voluntat d'un poble. Doncs mira, depèn de com tu miris, perquè si acabem sumant-nos altres forces... Alto, para el carro, Això és fer trampa. No és democràtic. Però bueno, el que tu diguis, som la força més votada. I què? Mira, la gent entendrà que nosaltres pactem. La majoria ha marcat una clara tendència de canvi. Ni canvi, ni hòsties. Que et dic que sí. Mira, teníeu la majoria i ara heu perdut vots. El poble us ha castigat i demana crits un relleu. I jo et dic que no. Aquest poble sempre ha estat blau fins al moll de l'os i sempre ha estat així. Sempre no. Si sumem vermells i verds, som majoria. I es va fer fa 16 anys, te'n recordes? Sí, me'n recordo, va ser un desastre. No és veritat. Sí, és veritat. No és veritat. Desastre. No et comencis amb qüestions. Doncs què fem? Si ens A veure. fem amb els grocs? També s'ha de comptar amb els grocs. Veus? Bona idea. Ai, molt bé. Llavors, qui ha de governar? Està clar, nosaltres. No. Nosaltres amb els verds. A veure, espereu. Us proposo un pacte. Un pacte entre vermells i blaus. Un pacte de futur, de serenor política. El poble ho entendrà. Una merda ho entendrà. Ens hem estat putejant els uns amb els altres tota la campanya. I ara què? I ara... Companya, ara és diferent. A més, es criden als mitjans de comunicació, s'expliquen els motius, i d'aquí 4 anys ja veurem què passa, no? Sí. Però bé, què ens oferiu? Un pacte, ja ho he dit. Sí, un pacte. I amb quines condicions? Jo vull ser l'alcalde. I jo també. Doncs no vull ser, perquè l'alcalde sempre ha de pertànyer a la llista més votada. Doncs no té per què. Com que no? No té per què. Ah, no té per què. No té ni idea. Jo no sé per què. Ens diu la passada. Ens diu la senyora Picós. Si tu saps què m'està dient, no té ni idea que toca les coses. M'està posant molt nerviós. Al final, no. Pareu! I que el senyor em posa molt nerviós. Et dono l'alcaldia a canvi de la regidoria d'urbanisme. Què et penses? No pot tenir canvi de troncs. I si fem un govern de coalició que sigui transversal i equidistant? Mira, nena, no em sortis tu ara amb collonades d'aquesta. Mira, Tranquils, Mira, el que sigui, però que es faci per escrit i signat per les dues bandes. Molt bé, com tu vulguis. I si vols, cridem a la premsa també perquè em facis aparells. Però jo vull ser l'alcalde, això és innovació. I jo vull urbanisme. Urbanisme és la cirereta del pastís. O sigui, això no li puc donar. De cap manera. No, vale, no sé, està molt equivocant-me, jo que sí, és que no sé. Això. Mira, et dono. Primer tinent d'alcalde i benestar social. No. Dona'ls i cultura, que aquestes coses els agraden. Mira, et dono benestar social, cultura i medi ambient. La nostra oferta és aquesta. Ara sí. No. Volem més. A veure, recordeu que també volem crear una nova regidoria de la dona i de la infància. Penseu que això estava en el nostre programa. Bueno, senyors, vale, però jo insisteixo en urbanisme. Companys, se'ns està acabant el temps. Tic-tac, tic-tac. Va, paciència, senyors, què decidiu? Mira, no sé, saps? Amb aquestes condicions... No hi ha pacte, no? Companya? Que no. Se'n van, què faig, que se'n van? Vale, fet. I què més? Doncs sí, que feu fora el tècnic aquell que estaria, i el comissari polític que us dirigeix a la ràdio. No pot ser, van guanyar la plaça. Doncs res, volem gent de la nostra confiança. A casa, on anar? Vale, fet també. Què més? Sí. Doncs que els vostres amics arquitectes no hi fiquin el nas. Para el carro, que
començo a treure drapets... Sí, mira que jo començo a explicar tot allò de Suïssa... I si ens juguem a pedra, paper, tisora? Ah, sí, i per què no? A mi em sembla perfecte. Sí, això de... Que guanyi qui tingui més sort, no? M'agrada. Vinga, a la 3? No, para, a la 3 què? Què fem? L'alcaldia per tu. Sí. Primer tinent d'alcalde per mi i ens juguem... urbanisme? Hòstia... Va, posa-hi el que s'ha de posar. Sí? Vale. Sí? Vinga. Vale. D'acord? A la 3? Sí, no, va, espera. I tu ja saps com se juga això? Perquè a mi em sembla que no ho tens gaire clar, Sí, és molt fàcil. Recordarem les normes, sí, d'acord? Mira, la pedra aixafa la tisora. La tisora talla el paper i el paper embolcalla la pedra. Sí? Sí, no, si jo ja ho sabia, era per dir que tu no... Ja. A la 3? Vale. Preparat? 1, 2, 3, pedra, paper, tisora. Ui! Dues pedres he empatat. Què faig? Va, una altra vegada. Va, tornem. Vinga. A la 3? 1, 2, 3, pedra, paper, tisora. Sí! Sí! Urbanisme és nostre! Ja! Tornem-hi. No corris tant, per al cap. Va, què ens juguem ara? No, ara no res. Quina merda de pacte, no? Això comença a agradar. No. Ah, doncs, i si ens tornem a jugar urbanisme? Sí! Això ja és nostre. L'hem guanyat sobre les regles del joc. Mira, nena, jo em passo les teves regles del joc pel folre. I tu has És de que sempre... Tranquils. Que n'hi ha per tots. Voleu un cafè? Vale. Café para todos. Teniu una gràcies. Una de cafetó per vosaltres. Gràcies. Companya carregat, no? I un per mi. I suposo que Suposo que ens apujarem el sou, no? El què dius? El tema regatístic, la pasta. De què dius? De la pasta? De què? Que ens apujarem el sou, no? Doncs mira, saps? És que resulta que casualment era un tema que estàvem estudiant, home! Se m'ha posat nerviós. I suposo que podrem doncs, controlar la revista municipal, també. Home, la revista municipal, doncs clar que podreu, sí. Però la propera trigarà en fer-se. Ens hem polit el pressupost. Sí, i que no surti d'aquí. Però no n'hi ha ni pel pregó de la festa major. Que no fotis. Però si no està així, ni jo trenquem pes. Doncs espera, hem de solucionar-ho. A veure, Hisenda i promoció econòmica. Què? Ens ho juguem? No sé. És la darrera oferta. Va, acabem amb aquesta comèdia. Ara guanyo. Vale? Sí. Vinga. Tisora! Merda! No sé, tisora abans de guanyar la Vale, això no pot ser. Us emporteu massa cosa. Els nostres lectors no ho entendran. Ho ha vist tothom. La pedra xapa la tisora. I si no, per què jugaves, Sí. Doncs, vinga una mica, digui una cosa. Estàs content, oi? Urbanisme. Doncs està demandada per totes bandes. No es van enviar els informes a temps i les subvencions que havien d'arribar no arribaran pas. O sigui, que no sé ni com quadraràs els pressupostos, la veritat. No ens heu dit res. Bueno, doncs us ho diem ara. O sigui que si no espavileu... Sí, home, en tot cas serà culpa vostra, això Sí, està doncs clar. mira, vist com estan les coses, tampoc no em sap greu que tingueu vosaltres aquest tipus de responsabilitat. Si nosaltres respirarem molt més tranquils, oi, companya? Sí. Això no és just. Això s'avisa, No, ho ha vist tothom. La pedra xafa la tisora. I si no, per què jugaves? Bona tarda, senyors, companya. Bona tarda. No.
Què vols dir? Que no estem capacitats per fer-ho? No, que la responsabilitat fa la mal per mi. Teniu raó. Benestar social sempre dona problemes si mai hi ha recursos. I la cultura sempre són emprenyades amb les entitats. Coi, això jo ja ho sabia. I si governéssim en minoria, podríem fer un pacte de nació. Mira, ara que teniu el poder us hi cagueu a les calces. Vergonya! Segur que no voleu governar en minoria? Podríem tocar els verds i els grocs i convidar-los a entrar. Com més serem millor, més plural, no? Nois, la premsa, poseu-vos per al...